Inici d'obres al carrer de Colom a l'alçada del polígon industrial de Can Parellada. Es tracta d'una intervenció que s'ha començat a executar aquest dilluns en el tram comprès entre els carrers de Gèminis i de Mercuri i que està previst que finalitzi el divendres 23 d'agost. L'actuació forma part del projecte Millora de paviments de quatre carrers dels polígons industrials Lot 3, que té com a objectiu la millora de les condicions per a la mobilitat en aquests punts de la ciutat. Durant les obres, el trànsit quedarà tallat en el tram concret i també s'hi produiran restriccions de circulació i aparcament. Mentre durin els treballs, l'accés a la zona serà exclusiu per a les empreses iguals que treballin a la zona. L'Ajuntament de Terrassa aprofita el mes d'agost per realitzar aquest tipus d'obres d'asfaltat, manteniment i millora de l'espai públic a diversos carrers de la ciutat.